Aixequeu-vos, ha sonat el despertador. Vinga, guai, Gogó, Ordi. Vinga, fa el punxa. Pim, pam, pom, pom. Aixeca't. Quan sona el despertador, aixeca't del llit amb il·lusió. Els amics t'esperen per jugar. Si no fas via, arribaràs tard. A l'escola hi aprens de tot. El cap se farà més i més gran. El dia serà genial. Tens molt de temps per fer animals.